4 anys i 5 mesos de presó pel delicte d'homicidi imprudent, omissió del deure de socor i falsetat en document oficial. És la pena a la qual està condemnat el conductor que dia 11 de novembre de l'any 2012 va atropellar el ciclista Joan Roig quan circulaven dos companys més per la carretera d'Artà. El jutge creu provat que l'acusat conduïa de manera imprudent i amb un cotxe que estava en mal estat perquè ni tan sols va veure els ciclistes i perquè no va frenar ni va intentar esquivar-los. Tot i que no ha quedat acreditat que el conductor conduís sota els efectes de l'alcohol, si s'ha demostrat, diu el jutge, que havia passat tota la nit de marxa i feia més de 22 hores que no dormia. Aquest cas va provocar una gran commoció a Sant Joan, d'on era el ciclista mort. Segons la sentència, l'acusat va canviar la matrícula del cotxe que conduïa en un intent de dificultar la localització del vehicle i que es vinculés a l'accident. Aquest fet, segons el jutge, demostra que era conscient del que havia passat, però tot i això no es va aturar a socórrer la víctima.